i Benura 4-0, el Barça s'exhibia davant l'Atlètic Club de Bilbao, davant gairebé 85.000 espectadors. Els de Xavi va fer els deures en la primera mitja hora de partit. Dembélé, de cap al minut 12, Sergi Roberto, després d'una assistència del propi Dembélé al 18, i Lewandowski al 22, també amb assistència de Dembélé. Sentenciaven un xoc on el Barça va passar per sobre el seu rival en tots els sentits. Ja a la segona, i pensant també en el Bayern, l'equip es limitava a controlar el resultat, però l'afició encara va tenir temps de rodonir la festa amb un gol de Ferran Torres al 73 i després d'una nova assistència de... qui? Dembélé! Sí, Ousmane Dembélé, que tancava el partit amb un gol i hat-trick d'assistències. Ja davant els mitjans i després d'aquest partidàs d'Ousmane Dembélé, Xavi es desfeia en elogis cap a l'estrella del partit. I a l'Ousmane doncs, té això, no? que ell se la juga, ell té un contra 1, és extrem i està obert a la banda, el volem obert a la banda perquè se la jugui. I hi ha dies que està doncs, més espès i avui que està doncs, estel·lar. I així ha sigut, doncs ha estat estel·lar. El que ha de mirar és d'estar estel·lar o a prop d'estar estel·lar doncs, tots els partits perquè té la capacitat per fer-ho, no? I això és el que li veig jo. Això és el que li veig jo, per això vaig insistir tant en que es quedés, i per això li donem tanta confiança, perquè sé que és capaç d'aquestes coses. Sí, la veritat és que... Va dir que es quedés, no?, per aquestes coses. A l'Ousmane, el Dembo, el Dembélé, doncs, quan fa aquest joc és que enamora qualsevol, no? I jo, per tant, la xavineta tira, si està ell, no? Ahir va participar en tots els gols, ahir poques pegues li podem posar. Va ser suplent contra el Villarreal, no sé si és que va arribar més descansat o que s'ho va prendre com un toc d'atenció. Potser són una miqueta de totes dues coses, però jo crec que es nota el jugar un partit només a la setmana i tenir cames fresques. A més, a Xavi també li van preguntar pel joc de l'equip i ell assegurava que ell no valora els partits en funció del resultat, sinó per l'estil i la manera de fer-ho. Ho deia també en referència a les desfetes contra l'Inter i el Real Madrid. Y a l'Ousmane doncs, té això, ¿no? Que vosotros analizáis en función del resultado, porque yo no vi bajón el día del Inter, pero nosotros analizamos el juego, analizamos el porqué de las cosas. Y el día del Inter era para ganar el partido. Aquí en casa era para ganarlo, igual que en Múnich. Igual que el día del Celta era para no ganarlo. Pero es el resultado, ¿no? Si analizamos en función del resultado, pues nos quedamos en nada, ¿no? Entonces hay que analizarlo en el sentido de cómo jugamos, porque a nosotros nos importa muchísimo el cómo, porque sabemos que a partir del cómo pues vendrán resultados. Y eso es lo que intentamos hacer. Hoy, a partir del cómo, viene un 3-0 en el descanso, porque hemos intentado hacer una cosa que ha salido perfecta, pero otros días no sale tan perfecto. Pero el bajón igual es el día del Bernabéu, que no competimos a nuestro nivel, pero el día del Inter era para ganar el partido. Bueno, és que només valoreu el resultat, vale? I a vegades doncs, juguem Per malament mi va fer tan bon partit el Barça el dia de l'Inter. Bueno, això és la teva opinió, i a les dues seran les 3, al cap de setmana, vale? Sí, és veritat. Bé, ahir va funcionar molt bé l'entrada d'aquest doble pivot, diguem-ho així, amb Busquets i Frenkie de Jong, amb Pedri més a l'extrem, i Gavi també acompanyant-los. Sí, 4 migcampistes sacrificant un extrem, que també era una de les coses... Em va agradar, em va agradar. Exacte, que es queixava molt la gent, no? Tenir dos extrems oberts i que al final faltés una mica de joc per dins, doncs ahir es va solucionar. Van connectar també millor amb Lewandowski. Exacte, va ser més partícip. Sí, De Jong que porta 2 partits, per exemple, molt bons, li permet arribar... I potser no va brillar tant Pedri, però bueno, jo crec que és qüestió que també s'acostumi. Exacte, el sacrificat i entendre el rol. Em van agradar també molt els laterals Valde i Sergi Roberto, i no sé si veure Valde els 90 minuts significa que contra el Bayern no hi serà. Es mereix un partit gran ja, Valde. Es mereix un partit dels top perquè està demostrant que és imparable. Ahir contra Nico Williams. Era un dels jugadors més en forma de la Lliga i el va neutralitzar completament. Sí, sens dubte. Bé, i malauradament, com us dèiem, en aquest duel havia de ser substituït per un fort cop a l'adductor a la primera meitat i en el tram final dels primers 45 minuts Gavi, un fort cop a l'adductor que va rebre per part de Dani Garcia. Als instants finals del partit, qui havia de plegar abans d'hora era Sergi Roberto amb una luxació a l'espatlla esquerra. Preocupen, és greu, així ho valorava Xavi. Gavi, en principi, no és de massa importància, és un cop a l'abductor i en principi estarà bé pel dimecres. En Sergi jo crec que patirem més. Demà veurem
el resultat de les proves, però jo crec que serà baixa uns dies. Avui se li faran més proves, però les primeres exploracions del club ja deien que té una luxació i la seva evolució en marcada de disponibilitat no hi serà contra el Bayern. No, jo... És molt difícil, Si no l'haurien d'infiltrar, potser, però... Sí. No sé si val la pena arriesgar. I més al Bayern, que dependrà molt l'alineació també en funció del resultat d'abans de l'Inter. I el tros d'entrada que li fa Dani Garcia a Gavi no va ser ni falta. Potser es mereixia... Va anar amb tot, amb el genoll, amb el braç, va enganxar-lo allò a l'abductor... Com Gavi surt mal parat de l'acció anterior, que arriba mig caient, encara s'emporta el cop més dur. Bé, doncs per últim també escoltarem Ernesto Valverde, que qualificava com un mal dia el seu retorn al Camp Nou per no poder competir com ho havia fet en altres visites. Hombre, pues me hubiese gustado volver de otra manera. Aquí hemos jugado muchos partidos en mi anterior época con ese Barça de Luis Enrique, en el que eran partidos muy intensos, en el que, bueno, nos ganaban muchas veces, pero el partido tenía mucha intensidad. Hoy ha sido una pena porque nosotros ahí con el marcador que se nos ha puesto en contra tan pronto, hemos dudado demasiado y no hemos estado realmente en el partido, no ha ido el partido como nosotros queríamos. Hoy la verdad es que no es un buen día para nosotros, nos tenemos que levantar y para mí, pues bueno, pues evidentemente tampoco es un buen día. Malísimo, diría yo. Fue un buen día, No, ayer fue un mal día porque, o sea, es que ya no hemos competido prácticamente, o sea, nos meten ya casi, al principio ya casi 3 goles súper rápido, entonces pues, la reacción es imposible. Apaga y vámonos. No sé, me hubiera gustado, hubiera habido un poquito más de, no sé, de rivalidad, algo, però és que... I, per cert, en el capítol de dades, no podem passar per alt que la darrera vegada que Valverde va encaixar 4 gols en un partit va ser en el Liverpool 4, Barça 0 de l'any 2019. Segur que us sona d'alguna cosa, oi? Ja m'acordo. Ja, jo tampoc. A més, Ter Stegen es convertia en el primer porter de tota la història de la Lliga que deixa la seva porteria a 0 en 9 de les primeres 11 jornades. Celebrem-ho! Sí, perquè només la Reial Societat i el Real Madrid han pogut superar-lo i al Camp Nou no ho ha fet encara ningú. I això que ahir va fer allò una mica... Ahir li ha donat les gràcies a Marcos Alonso. Sí, que li va treure sota pals una pilota després de perdre-la ell per un excés de confiança, diguem-ho així. Amb aquesta victòria, el Barça ja escala fins als 28 punts i torna a quedar-se 3 del Real Madrid. El proper duel de Lliga dels Blaugrana serà dissabte al camp del València, però abans dimecres a les 9 i també al Camp Nou torna la Champions amb la visita d'un Bayern que aquest cap de setmana va superar 0-2 al Hoffenheim. Doncs sí, hem de pensar ara en guanyar, no? Sobretot el Bayern, i esperar que l'Inter doncs, no sumi punts, perquè mentre hi hagi possibilitats hem de ser positius, no? Ja ho deia el meu avi. Què deia el seu avi? Doncs la vida és curta, així que somriu mentre tinguis dents. Ala, quina reflexió. Que gràcies, Xavi. Res, home. I jo també vull dir la meva ara sobre el partit d'Ousmane Dembélé. Dembélé va tornar a erigir-se en la gran figura del partit. Un Dembélé tan irregular com decisiu que depèn del dia es pot convertir en el millor del món o en un jugador vulgar que desespera qualsevol, oferint un nivell no apte pel Barça. Ahir va estar excel·lent, però serà capaç de repetir-ho dimecres contra el Bayern o en qualsevol altre partit gran? Aquesta és la seva assignatura pendent. I d'oportunitats ja n'ha tingut moltíssimes per demostrar-ho i no ho ha fet. I no és que jo vulgui esgarrar la festa a ningú, ni treure-li mèrits tampoc a l'actuació del Mosquit. Però és que quan les coses funcionen, tot és més fàcil. M'alegro molt pel seu partit, per la seva actuació i sobretot pel partit del Barça just abans d'una setmana que, segons com, pot tornar a ser un autèntic malson amb la visita del Bayern al Camp Nou. Assaborim aquest triomf i seguim mirant endavant per construir un projecte que, per molt que els hi pesi a alguns, Dembélé mai en serà la seva estrella principal.